Continuem a punt de finalitzar ja la segona jornada d'entrevistes a candidates a Fallera Major de València 2023. El teu nom, cognom, edat i falla? Jo soc Carmen Marín Peiro, de la Falla de Borrui Socors, i tinc 22 anys. Val. Com se sent al ser ja una de les 13 candidates a Fallera Major de València? Jo crec que, és que encara el nom, pronunciar aquestes paraules, se te posa així en l'estómac una sensació un poc estranya, no? Tota bona, òbviament, però són paraules molt grans i d'orgull. Orgull. Val. Per què la teua falla, la teua comissió, és la millor? Jo diria que la meva comissió és la millor, òbviament per la germà Nor, no? Al final la comissió és la teva família, no la pots comparar en altres famílies d'altres comissions perquè al final és en la que tu has crescut, però una cosa que jo destacaria a diferència d'altres comissions és que en Borrui Socors la falla la fem nosaltres i sempre seguim els nostres valors de sostenibilitat, d'educació també, i demà que els xiquets i les xiquetes aprenguen en la seva falleta. És un exemple també, jo vaig estar en el Correfocs també, va estar molt xulo. Sí, va ser increïble. Amb els mixtos, sí. I la comunicació que teniu de sentiments, tot en sent. Efectivament, sí, perquè este any, en 2021, fèiem el centenari, però com per la pandèmia no ho vam poder celebrar, en 2022 és quan ja vam fer tots els actes i bàsicament la falla d'este any passat era l'incendi, no? També en aquest sent que des de fa uns 4 anys estem posant en tots els nostres lemes i representava un poc els mistos aquest aniversari de la falla. Va estar molt guai, la veritat que sí. Per què Carmen ha sigut una gran fallera major de València? Carmen Martín. Jo crec que Carmen ha sigut una persona molt propera a la gent. Jo crec que en la situació en la que ens trobàvem, un any de parar la festa, però també 2 anys un poc difícils de portar per situació de la pandèmia, ha sigut una persona que ha tornat aquesta emoció i aquest calor al barri i a València. Ha sigut, com deia, molt propera, ha estat sempre amb un somriure preguntant a la gent i jo crec que això li ha identificat moltíssim. La veritat que sí. Per què vols ser tu la màxima representant del món de les falles? Òbviament seria un privilegi i un honor poder estar ahí. En primer lloc, és representar aquesta posició. També és un orgull per a la meva comissió que des de fa temps no ha tingut una persona... En Fallera Major de València no hem tingut cap, ni infantil tampoc, però ja de cort des de fa molt de temps que ningú ha arribat fins ahí i òbviament seria un privilegi i després sempre penses que ho pots fer bé, no? Que faria això, faria l'altre, sempre amb el recolz de tot el teu equip, no? De les 12 xiques que estan en tu i en tota la família. Ara que has dit faria esto, faria l'altre, tal, tinc una pregunta que anava més endavant, però m'ha vingut... Sí, la fem ara. Des del món faller o des d'esta festa, què potenciaries i què rebutjaries o què canviaries? Jo crec que una cosa que sí que potenciaria molt és seguir ampliant el món de la festa, que la gent la conega, però ja no sols internacionalment, sinó també en València. Crec que hi ha moltes persones valencianes, no? O gent que ve de fora, que porta així molt temps, que ha viscut les falles, però no les acaba d'entendre. Jo crec que tenim un paper molt important ahí i tal volta, no? Inclús des de les escoles començar a treballar-lo i sobretot potenciar algo. Mira, la paraula canviar no m'agrada, sinó millorar. Faria unes falles educatives, no? Que els xiquets i les xiquetes pogueren aprendre realment, que al final com quan vas a l'escola, que se te queden aquests valors o aquestes emocions, no? Poder treballar-los també amb les falles. Clar, perquè la imatge que té molta gent que no coneix el treball que n'hi ha darrere, no? Millor és de
festa i despiporre a millor i les 4 dies grans de falles i poc més. Efectivament, i després n'hi ha un munt de treball per darrere, no? de tota una comissió, de tot un any. N'hi ha moltíssimes coses culturals, moltíssimes coses tradicionals i de la llengua, no? I bueno, jo crec que des d'ahí podem encara millorar un poquet. Estic d'acord. Sereu les 26 primeres Cors d'Honor i Falleres Majors de València en passar per la nova plaça de la Reina. Ho haveu Efectivament, pensat? no ho havia pensat. Mira que quan vam eixir en Fondeta sí que vam dir, pues sí que serem eixes que estan allí en les Torres de Serran o en el balcó de l'Ajuntament, de la Mascleta, però no havia caigut en que serem les primeres que passem per la plaça de la Reina. Una nova ubicació històrica. Sí, efectivament, d'un orgull, clar que sí. Història en la plaça de la Reina i història també perquè sou de la normalitat, ja? Efectivament, ja tornem de veritat. Bueno, com també el lema del monument municipal, no? Que diu que tornen aquestes emocions, no? Que no s'havien perdut, però que altra volta estem com abans. Cardioversió valenciana. Efectivament, cardioversió valenciana. Quizá era una altra pregunta, però ja estàs fent tu l'entrevista Mira que bé. Molt bé. El valencià estem veient que ho parles fenomenal i no hi ha problema. Seguirés. Sí, professionalment a què et dediques? Jo soc mestra d'educació infantil. Ara mateix no estic treballant com a mestra, estic estudiant la carrera de primària, però bueno, bàsicament soc mestra. I què és el que més t'agrada i el que menys de la carrera o de la teva professió? Per a mi és una carrera que ve de dins, no? Que és algo que tu realment vols, és vocacional, com se diu, i a mi el que més m'agrada és aquesta sensació de després trobar-te al teu alumnat i que te saluden, simplement que te saluden, no? I que se'n recorden de tu perquè tal volta en algun moment de la seva vida s'has marcat, o bé per acompanyar a un lloc, han descobert alguna sensació nova, una emoció, o simplement els has ensenyat a escriure el seu nom, però ja has fet un poquet per ells, no? Sí, perquè va més enllà de la matèria en si que donis. Efectivament, i a més en infantil, que jo soc mestra de 0 a 6 anys, en ells poca matèria pots donar. Al final és començar a crear-los com a persones, no? Que se troben ells mateixos com a persones, que troben els seus valors, el seu lloc, poquet a poquet. La veritat que sí. Com gestiones la teua salut mental? Mira, és una pregunta que m'agrada molt, la veritat. Jo soc scout des dels 8 anys, formé part d'un grup scout i ja els últims anys he sigut monitora. I este últim any, perquè ja no continue, este últim any he estat en els més majors, de 16 a 18 anys. Bàsicament són adolescents que se troben en una situació moltes voltes, no? De no sé on estic, no me trobo a mi mateixa. I gràcies a això, i jo també que he passat per aquesta etapa, m'agrada moltíssim reflexionar i a mi m'agrada tindre un lloc favorit, no? O bé la natura o bé qualsevol lloc que estiga en silenci, o si no me passaré música, però m'agrada agafar la meva llibreta, que és el quadern de vida, no? I una espècie de diari, però no escric tots els dies, simplement les reflexions d'emocions, no? Que igual no soc capaç de gestionar sola i necessite escriure per poder ordenar-les. I filant en aquest tema, quin lema seria el teu lema de vida o en quina frase te sents més identificada? Hi ha una frase que m'agrada molt d'un grup de música que es diu Atupa, que la veritat és que ja ni escolto les seves cançons, però quan sí que era més xicoteta sí que l'escoltava, que deia tu sonríe i si sonríes venceremos. Jo crec que és una frase molt bonica, ja no sols somriure per a tu perquè eres feliç, sinó també dedicar-li un somriure a la gent que t'està mirant o que està amb tu. Fenomenal. Ara anem a unes preguntes més superficials, però que també ens serveixen per a conèixer-vos millor. El teu outfit ideal del dia a dia? El meu outfit? Jo és que sóc una persona molt esportista, aleshores el meu outfit ideal seria unes esportives, una samarreta i uns pantalons curts per anar a córrer, que és el meu estat d'hàbitat natural.
Però si no, bueno, jo és que de xicoteta me'n recordo jo anava a l'escola infantil i jo m'enfadava, o sigui, xicoteta de això, 2 anys, no? Quan vas a l'escola infantil, i jo m'enfadava perquè jo volia anar en falda. I jo no me volia posar els pantalons, no? Ja a poquet a poquet ja sí que he dut pantalons, òbviament, i bueno, pues per a córrer, òbviament, m'identifiquen els pantalons. Però si no és per anar a córrer, m'agraden les faldes molt. Perquè per a tu córrer és llibertat, no? És també exercici que és també necessari per a la salut. Abans parlàvem de la mental, però la física també. Sí, jo crec que al final el córrer és tant salut mental com física i bueno, jo l'utilitzo molt més com a salut mental i si s'ha via d'escape, no? Quan estàs agobiada o quan veus que les coses no t'eixen bé. Jo me'n recordo quan estava estudiant les oposicions, m'agobiava, veia, és que això no ho entenc, no m'entra. M'agafava les sabates, m'anava a córrer i res, 20 minuts, mitja hora i és que tornava una altra persona. Nova, refrescada. Efectivament. Sí. Què llibre i pel·li ens recomanes? La pel·li que m'agrada molt és El indomable Will Hunting, que és una pel·li bastant famosa, però a mi me fa molt reflexionar, i també una pel·li que es diu Hacia rutas salvajes, no? d'un xic que ho té tot, però encara així no se troba ell mateix i necessita viatjar, necessita anar-se'n a la natura per trobar-se. No acaba molt bé, però bueno, no vaig a fer spoiler de la pel·lícula. No, spoiler ninguno, que al final la veig. I de llibres, bueno, aquesta mateixa pel·lícula, Hacia rutas salvajes, està basada en un llibre, en fets reals, però en un llibre. I un altre llibre també que m'agrada molt és una que m'estic llegint ara, m'està agradant molt, que es diu El regalo. El regalo. I autor, autora? No m'ho sé, la veritat és que com estic ara començant no m'he parat a veure molt bé la portada. El buscarem. ¿Eres seguidora de alguns youtubers, influencer, algun instagramer? La veritat és que aquest món se m'ha un poquet gran, en el sentit de que puc veure vídeos, però amb moltes persones a lo millor te diuen sí, m'encanta aquesta persona, però jo al final soc conscient d'aquest món i tinc xarxes socials, però no és un lloc en el que estic normalment. Encara així, en Instagram sé que n'hi ha un perfil que m'agrada molt, que se diu Papá y Más, que és d'un pare, que és mestre, i bueno, té, no sé si crec que són 5 fills, i bueno, jo com a mestra m'encanta veure els xiquets, les coses que fan, no? El papà i la mamà com s'organitzen en una família numerosa. A mi m'agraden aquest tipus de perfils. Clar, cada un té el seu perfil, com has dit. T'imagines de Carmen a Carmen? Com seria? Bueno, seria, a més, un poquet travallengües, perquè ella és Carmen Martín i jo soc Carmen Marín, llavors seria un poquet difícil, però bueno, seria un honor, la veritat que sí. Pues sí. Val, per últim, què li diries a les falleres i fallers? Què li diria a la gent, no? Sí, a les comissions. Sí, no? efectivament. Jo els diria que continuen treballant com ho fan, o un poquet més, o com ells ho veien, no? Que pensen, que intenten evolucionar, que vagin a per la cultura, per la llengua, per la nostra tradició, però sobretot que facin equip, que facin pinya i que continuen com estan, perquè mira on estem, no? La festa de les falles ha evolucionat moltíssim i això és gràcies als fallers i les falleres. Molt bé, amb aquestes paraules finalitzem l'entrevista, no sense abans donar-te les gràcies i molta sort en la telefonada. Moltíssimes gràcies. Gràcies.